El mar ho va veure, de Tom Percival. Traducció d'Anna Llisterri. L'osset de la Sofia era vell, atrotinat i molt, molt estimat. Havia estat de l'avi de la Sofia i després de la seva mare, i des del dia que havia nascut la Sofia, l'osset també li havia fet companyia a ella. Més que una joguina, era un amic. La Sofia i el seu osset s'ho passaven bé anant de pícnic al parc, fent llargues passejades pel bosc, i fins i tot un dia van anar a veure el mar. Va ser un viatge molt llarg. La Sofia i el seu pare van haver d'agafar un tren, una barca i després, finalment, un autobús. Però va valdre la pena. La platja era extraordinària. La Sofia fins i tot li va treure la bufanda a l'os perquè pogués anar a xipollejar amb les onades. El pare va comprar peix fregit amb patates i tots van menjar gelat per postre. Era un dia realment perfecte, fins que van arribar els núvols de tempesta. Els trons van retrunyir i els llampecs van esclatar. Les gotes de pluja queien amb força damunt la sorra mentre ho recollien tot i s'afanyaven per agafar l'últim autobús cap a casa. Tenien tanta pressa que cap dels dos es va adonar que s'havia obert una bossa i l'osset de la Sofia n'havia caigut. Quan la tempesta va haver passat, l'osset seia tot sol a la platja, ampla i buida, i ningú no ho va veure, només el mar. Al cap d'una estona, una gavina va baixar volant i va picar l'os amb curiositat. El mar ho va veure i no li va agradar gens ni mica. El mar sabia que la nena estaria molt trista perquè havia perdut el seu osset i per això va decidir ajudar-los. Quan va agafar l'osset atrotinat, gairebé semblava que li murmurés: «Et portaré a casa». Naturalment, quan la Sofia es va adonar que l'osset havia desaparegut, es va endur un disgust terrible. El va buscar per tot arreu, però no el va veure enlloc. El pare va telefonar a l'empresa d'autobusos, i la del tren, i la de la barca, però ningú no havia trobat un osset vell i atrotinat. I tan aviat com van poder, van tornar a la platja, però allà no hi havia cap os. El pare de la Sofia li va regalar altres joguines per mirar de substituir l'osset que havia perdut, però no n'hi havia cap ni una que li anés bé. Cap d'elles havia estat de la seva mare. L'únic que li quedava a la Sofia era la bufandeta de l'os. En va tallar en trosset, se'l va guardar dins del medalló per no perdre'l i va tirar endavant com va poder. Però era molt i molt difícil. Ara bé, resulta increïblement difícil tornar una cosa quan no tens ni idea de quin és el propietari ni d'on viu. Però tot i així, el mar ho va intentar. Va arrossegar l'osset per l'aigua, amb l'ajuda de bancs de peixos lluents, una balena, un dofí i fins i tot un pop. L'osset va aconseguir que el transportés un vaixell i el va portar a coll una foca. El mar sempre trobava la manera de guiar l'osset per l'aigua, però no era un viatge fàcil. Quan el vent es posava de mal humor i assotava les aigües fins a aixecar onades altes com torres, el mar s'enduia l'osset a un lloc segur. Quan l'aigua es refredava massa, el mar arrossegava l'osset fins a terra i després, amb la primavera, començava de nou el viatge. El mar es va començar a amoïnar. Estava trigant molt. Va portar l'osset a totes les platges, a tots els molls i també a tots els ports, però no tenia sort. I així continuava la recerca, més enllà dels oceans, pels llacs i seguint els rius. Així va ser com, una tarda assolellada, l'osset baixava suaument per un rierol. Una nena va veure l'osset que surava a l'aigua poc fonda i va anar a investigar. Empesa per la curiositat, el va agafar i va cridar a la seva àvia per explicar-li aquella troballa tan emocionant. A poc, la velleta va sortir de la casa. Llavors es va aturar. Es va quedar un moment mirant sense dir res i després va anar corrent a agafar l'os. La Sofia va abraçar molt fort el seu osset per primera vegada des de feia molts i molts anys. Ja ho veus? No hi ha res que mai es perdi del tot si ho guardes dins del cor. L'endemà van tornar a la platja on havia anat la Sofia feia tants i tants anys. Es va quedar dreta a la sorra calenta mirant mar enllà i aleshores va somriure. I el mar ho va veure.